comença la campanya electoral, en quins mitjans té pensat fer-lo el govern? Seran només les televisions catalanes o hi ha previst pues, Tele3 o Tele4 o Tele5 o el que sigui? Perquè... Bueno, no, no, però no ho sé jo, però aviam, mire, hi ha molta gent, és que un té de reconèixer el que passa a Catalunya, no? Hi ha molta gent en moltes d'aquestes ciutats, jo vic aquí a 9 quilòmetres i som 54 veïns, no crec que es vegi gaire aquestes que anomeno, però hi ha molts altres municipis catalans que hi ha una majoria de gent que veu les televisions que veu. I tots ho sabem, que en les televisions que molta gent veu, el nostre referèndum i el nostre país es presenta a través d'aquesta òptica. Faran el possible per ningunejar-nos. Faran el possible, perquè ja ho estan fent ara, dir a Catalunya no passa nada. No passa nada. Doncs això, aquí us necessitem també vosaltres. Nosaltres, a partir del dia 19, que començarem a explicar la llei del referèndum, no anirem a dormir cap dia a casa. Perquè el que volem és que... Jo, com que em deixen viure a Barcelona de dilluns a divendres, i ja em diuen que no cal que hi vagi el cap de setmana, però de la mateixa manera que nosaltres us explicarem què és la llei del referèndum i què és la llei de transitorietat, ens haureu d'ajudar a anar explicant un a un. Veieu que ara fa... hi ha una pel·lícula que es diu Les cloaques de l'Estat, no? És així? Bé, doncs, d'interior. Mireu-les, mireu-les si podeu. Ara, és veritat... Dimarts a TV3, el dia 18, a TV3, fan, escolteu, graveu-la, perquè les televisions no les passaran. I per tant nosaltres les hem de passar perquè els joves utilitzen el YouTube, perquè la gent jove utilitza l'Instagram o el Facebook o el Twitter, és igual. Però s'ha de veure, perquè només veient això, i ara li dic una cosa, el senyor Albano Dante Fachín, que era molt reticent a tot plegat, quan va començar a sentir el que es deia a la comissió de l'Operació Catalunya, va canviar d'opinió en un moment, perquè va dir, fins aquí hem arribat. És a dir, això que m'esteu explicant no ho sabia. I quan va veure que no ho explicàvem nosaltres, sinó que ho explicaven periodistes i que ho explicava gent que no tenia res a veure amb la independència, va dir, això no pot ser. Doncs, com aquesta pel·lícula que no passarà a l'altra televisió, nosaltres som molts més. I per tant farem el possible per anar-hi, perquè trucarem a totes les televisions. Però gravem-les, fem-lo passar, anem fent el que puguem. I sobretot, insisteixo en que sou vosaltres, i us passem el testimoni. Vosaltres utilitzeu-ho com pugueu, com pugueu. Però el testimoni us el passem perquè ens dongueu també un cop de mà a poder que la gent, com més empoderada sigui, com més sàpiga, més clarament tindrà a votar, si vol votar sí o no, però com a mínim amb tot el coneixement de causa. I Esquerra vam optar, ens vam plantejar molt quin perfil de persones anaven a les llistes del Congrés de Diputats i quin seria la nostra, el nostre objectiu. Evidentment no anàvem a reformar Espanya amb un programa electoral sectorial, anàvem a fer agitació i propaganda i vam posar-hi persones molt plurals, persones molt diferents. Allò l'utilitzem com un altaveu, perquè si no, Telecinco, La 1, Antena 3, La Sexta, res de res. Almenys Esquerra Republicana vam optar per això. Hi ha molt espanyol que sap qui és el Rufián, perquè l'ha vist a Telecinco, a La 1, i aquest va ser l'objectiu. I en Joan, i l'Anna Tardà, i l'Anna Surra, i l'Ester Capella, clar, vam pensar, és l'única manera de treure una mica el cap. Jo crec que déu-n'hi-do. Doncs això, hem d'utilitzar tots els instruments que tenim a l'abast i el que deia ella és el més potent, evidentment, però no podem oblidar que estem en una societat de la informació i que això també cal. Aquí quina hora us veu? Hola. Perquè diu que vol que la convideu a sopar. No,